Ivan Cervantes es va proclamar campió de l'enduro puntuable pel Campionat d'Espanya i de Catalunya que va tenir lloc diumenge a Puig. En total van ser 200 pilots els que van prendre la sortida en diferents categories. El circuit era de 60 quilòmetres i en total s'havien de fer 3 voltes al circuit, unes 8 hores de carrera en total. L'enduro de Puig va proposar 3 cronometrades tot terreny. Una primera, la del Rosaret, de 7 quilòmetres, amb una trialera molt complicada per als corredors. La segona especial era a Fonollet, de 5,5 quilòmetres, i la tercera, l'anomenada Extrema, al voltant de la Casa de Periques, de 3 quilòmetres, un lloc on es van concentrar la majoria d'afeccionats al món del motor. La quarta cursa de l'estatal, que es reprenia al Berguedà després d'uns mesos d'aturada per l'estiu, va ser guanyada per Ivan Cervantes amb KTM. Fabien Planet amb Xerco va arribar segon i Cristóbal Guerrero amb KTM va ser tercer. Marc Coma va voler donar suport als organitzadors i va participar a l'enduro de Puig per preparar, entre d'altres, el Dakar. El pilot de la zona, Joan Jou, amb Gas-Gas, va aconseguir el quart lloc a l'enduro 3. Entre els més joves, el sorient Josep Garcia, de Husqvarna, va dominar la classificació dels júniors. En quant a la prova, només us puc dir que en aquests moments doncs, ens sentim molt contents, molt orgullosos, la gent del Motoclub Baix Berguedà, de com ha anat, de com hem arrencat, de com ha anat tota la prova en si i de com sembla que li podrem donar el colofó final amb aquesta gran prova que ha estat el Campionat de Catalunya i Campionat d'Espanya d'Enduro aquí a la vila de Puig. A partir d'aquí, doncs, agrair una vegada més, com sempre, i no me'n cansaré, a la gent de l'Ajuntament de Puig, a tots els propietaris forestals que ens han cedit els seus terrenys per poder tirar endavant una prova d'aquest nivell. Hem de pensar que aquesta gent doncs, ens han permès passar per casa seu i no tenen l'obligació de que els agradin les motos. Vull dir que, de tot cor, els agraïm a tots aquests pagesos, a tota la gent de les masies d'aquí al voltant de Puig de Casserres, gràcies una i mil vegades per haver-me deixat a mi i a la meva gent passar per casa vostra. L'enduro de Puig organitzat pel Motoclub Baix Berguedà va ser tot un èxit organitzatiu de participació i d'assistència, tot i coincidir amb altres proves esportives que es feien a la comarca el cap de setmana. Per aquesta raó, els organitzadors han dit que faria falta un calendari per no solapar actes. En poques setmanes, el Motoclub Baix Berguedà tornarà a tenir una altra fita important, el Campionat d'Espanya de Trial a Cal Rosal. Serà el dia 11 de novembre.